Hola, soc Nana. Avui farem un punt de bolero, que és un punt combinat de davant i obrir i davant tancar. Ja coneixeu el davant darrere. Després coneixeu l'obrir. I el tancar, ¿vale? Obrir i tancar. I ara combinarem un davant amb un obrir i un davant amb un tancar. Començarem primer amb les cames. Cama dreta, a davant, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, i ara tancam 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, obrim 1, 2 i 3, davant 1, 2 i 3, tancam 1, 2 i 3, obrim, davant, 1, 2 i 3, obrim, 1, 2 i 3, davant, 2 i 3, tancam, 1, 2 i 3. Quan hem de tancar, la cama dreta va un poc més endarrere per poder-nos acotar, que se vegi. Ens acotam amb l'esquena dreta i després li posam les mans. Les mans és un poc l'estil de cada un. D'acord? Ara li posarem els braços. Sempre en la davant acompanyam, els braços a davant, després en l'obrir i tancar, sabeu que van junts. Ok, anem a començar en la davant. 1, 2 i 3, obrim, 1, 2 i 3, davant, 1, 2 i 3, tancam, 1, 2 i 3, obrim, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, tancam, 1, 2 i 3, obrirem, 2 i 3, 1, 2 i 3, tancarem, 1, 2 i 3, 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 1, 2 i 3. I ara li posarem la música. Ballarem un bolero mariner. Començarem amb Bullers. Davant, obrir, davant, tancam. Bueno, fins aquí el bolero d'avui i espero que ho disfruteu, que disfruteu les classes i fins un altre. Si us ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.